Les festes d'Artà són normalment 7-8 dies i cada dia hi ha trull. I la gent d'Artà s'involucra completament, vull dir, els arriben molt intensament, i més que són bastant intenses ja de per si elles. Bé, aquest eslògan el varen triar enguany a la comissió de festes per lo que són les camisetes de les festes. Se va triar un poc perquè jugues un poc en l'eslògan de festa de la festa. En primer, la frase vol dir que tu t'adhereixis a la festa, que t'hi facis de la festa, però segons com ho pronuncies, diu festa de la festa, com dient de les festes, la millor. Vull dir, les festes d'Artà tenen molta anomenada, sobretot per la banda de la comarca, i les verbenes d'Artà són molt esperades, no només per els artanencs, sinó també per la gent de la rodalia, els esperen amb ànsia, tenim molta fama de festers. I jo crec que aquest eslògan representa el que és l'essència d'Artà.